La volta al món a peu, dia 164, torno a Barcelona. Torno a Barcelona, sí. Us explico el per què, ara en un moment, però primer de tot dir-vos que estic a l'estació de tren / metro, queden 16 minuts perquè arribi. Vaig tard perquè no m'han deixat fer el check-in online. No sé per què, he d'anar allà, presentar-me a fer com si fes la facturació, que no facturo res, vaig amb equipatge demà, però hauré de recollir el check-in, el bitllet allà, llavors he d'anar amb molta antelació i bueno, jo havia agafat el bus amb antelació molt més que suficient, però entre que ha arribat tard i el trànsit d'aquesta ciutat és horrible, però és realment horrible, no pots refiar-te dels busos, vaig molt just. Em donarà temps, jo crec, vull dir, em donarà temps, però vaig bastant just. Bueno, per què torno a Barcelona? Ara us ho explico. Val, ja estem a l'aeroport, ara toca anar al tema de facturació. Per què torno a Barcelona? Bé, l'altre dia us vaig dir que m'havien nominat als Premis Crit, no? Els Premis de Creadors de Contingut en Català. I, bueno, em van oferir d'anar a la gala. I vaig dir, home, jo no puc anar. Per motius evidents, estic a Istanbul. Em van dir, i si et paguem el bitllet d'avió perquè vinguis? I vaig dir, ostres, no m'ho esperava. I vaig dir, home, en aquest cas, sí, sí. Així que, aquí estic. Llavors, clar, és una sorpresa això. Bueno, apareixeré a la gala, tipus, per sorpresa, ningú sap que vaig, ni tan sols els meus pares saben que vaig, i estaria bastant bé que no em veiés ningú. Ho veig una mica difícil, perquè a l'avió suposo que hi haurà catalans, i algú em coneixerà, potser, no ho sé, però estaria bé anar una mica d'incògnit. Val, ja he fet el check-in aquí. Pensava que hi hauria la típica cua gegant i tal, però no hi havia ningú, era l'únic. Genial. M'ha dit que l'equipatge és una mica gran per posar-ho a dintre, però bueno, si a cas que a la gate ja farien un check, m'han ofert de ficar-ho dintre l'avió, però he dit que no perquè així puc sortir directe. Val, anem bé de temps. Control d'equipatges passat, les piquetes no han donat cap problema, que sempre és una mica el neguit. Pels que us pregunteu, la navalla, què he fet amb la navalla? L'he deixat a l'hostal, hotel, apartament on estava i me'l guarden fins que torni. I el control de passaports també he passat. Tothom anava amb el passaport i jo anava amb el DNI. Si us en recordeu, vaig entrar per Ipsala amb el DNI i el tio em demanava un paperet. M'ensenya el paperet. El paperet aquest, jo no tinc cap paperet. I li he dit, és que vaig entrar per Ipsala. I diu, bueno. I m'ha assajat el paperet, me l'ha donat i ja està. Suposo que quan torni a entrar em donaran aquest paperet i l'hauré de conservar bé. D'acord, tenim mitja hora per arribar a la porta d'embarcament, que és bastant però no tant, perquè aquest aeroport és molt gran. I això jo ho conec perquè vaig estar aquí a l'agost passat, que vaig anar a fer la Transcaucàsica i vaig fer escala aquí en aquest aeroport per anar fins a Tbilisi, a Geòrgia. He sigut l'últim en passar per el penúltim en passar per la porta d'embarcament. Ara esperant a pujar a l'avió. Al final tot bé. Assegut i preparat per volar. Vol de 4 hores. Es passaran ràpid, mira, així. Doncs ja estem volant, però no sense incidències, perquè avui és dimarts, dia 12 de maig, torno dissabte, dia 16, i està caient una tempesta i una calamarsada a Barcelona, es veu increïble. I s'ha retrasat a l'avió una hora i mitja. Una hora i mitja hem hagut d'estar aquí dintre mirant les musaranyes i a sobre el vol dura 4 hores. Llavors, bueno, arribaré, quan arribi, potser els meus pares ja estan dormint, els hauré de despertar i ja està. Doncs ja està. Ja estic a Barcelona. Ara estic esperant que vingui el meu germà a buscar-me en cotxe, a portar-me Esplugues, que està aquí al costat, i els donaré una gran sorpresa als meus pares. Aquí està. Hola! Subscriptors de l'Aixeta! Suscriptors de l'Aixeta, primer dia. Què passa? Hola. Hola. Creo que otra persona coneguda, no sé si sola.
Què dius? Bueno, Ui, mira que soy. Ui. Parlava jo, dic, on estarà? Bueno, ui. Mira qui ve. Dia següent va ser molt emocionant, va ser molt guai, va ser molt divertit i bueno, una gran sorpresa i una gran alegria. Bé, avui he vingut aquí al centre comercial per dues coses. Una a la Decathlon i una altra anar a comprar una americana pel Famous Crits, clar, perquè bueno, no aniré de traje sencer perquè tampoc potser cal, però bueno, posar una americana perquè és una gala, no? Posar bé. Llavors vaig a comprar una perquè no en tinc cap que sigui d'aquest estil, no? Aquest matí he anat per Esplugues i a pesar d'anar així, mireu, a pesar d'anar completament tapat perquè no em reconeguin, dues persones m'han reconegut. No directament m'han parat pel carrer, però sí que m'han dit, ei, una a la meva mare li he dit, ei, han vist el teu fill per aquí? I l'altre m'ha escrit per Instagram. Bueno, doncs, no sé, tu, se'm veu igualment? Se'm reconeix o què? Jo diria que no. Però bueno, a part d'això, bé, també he recollit unes bambes, les Icebook. Tinc noves Icebook, mireu, són les mateixes, les Jarp, però mireu que guapes, aquest color, nou color, aquest taronja verd, m'encanta, és guapíssim, trobo que és... Bueno, l'anterior ja era un color molt guapo, però aquest nou color és genial. Moltes gràcies, Icebook, per seguir col·laborant en l'aventura. Són les sabatilles més còmodes que he tingut mai i les segueixo fent servir i tant de bo per molt més temps perquè molt bé, tu, molt bé. Tant en asfalt com en terrenys mixtes, terrenys tècnics. Bueno, ja ho heu estat veient, si no m'anessin bé no seguiria amb aquesta col·laboració. Bueno, compra feta. Ara estic a la zona 0. Aquí al costat de casa em coneix molta gent. Vaig a tallar-me el cabell. No tallar-me molt curt, però arreglar una mica perquè, clar, és una gala, saps? Doncs res, m'ha quedat bé el cabell, me l'he tallat avui. Jo diria que sí, estic preparat per la gala. Hem vingut a sopar, què hem menjat? Espàrrecs amb salsa romesco. Callos. Saltejat de bolets. Faves. Croquetes. O sigui, clar, volíem menjar català i hem vingut aquí, a Cal Prenga. Molt bé, demà la gala, nervis. La volta al món a peu, dia 166. Avui és el dia de la gala, però ara pel matí he vingut aquí al centre de Barcelona a fer una visita. No saben què vaig, els meus companys de Demeter, la millor empresa d'enderrocs de Catalunya. Moviments de terres i descontaminacions, i no saben res i els faré una sorpresa. M'he compinxat amb l'Aurora, que és una de les treballadores que sempre controla qui entra, qui surt, saps? Té tots els horaris de la gent, i m'han dit que ara, en principi, estarà tothom allà. No. Bon día. ¿Sorpresa? ¿Cómo es eso? Hola. Hombre, qué ilusión. Pero sigues, ¿no? Sigo. Qué susto. Salgo del baño y me lo encuentro. Sí. Qué ilusión. Estás muy bien, estás guapísimo. Gracias. Sí, estás muy bien. Hola, señor Bogaró. ¿Qué tal? No, que está bien. A veure, aquí el logo de Demeter, que es vegi. Está bien, está bien. Bueno, ara sí, són les 8:15. Estic a fora del Teatre Coliseum. La gala ja ha començat, està tothom a dins i estan retransmetent-se en directe pel YouTube i jo estic aquí fora i ara entraré i bueno, no sé molt bé què passarà, però una mica per sorpresa entraré a la gala. Molts nervis. Bueno, no sé.
Porto tot el dia nerviós, normal. Primera vegada que parlo en públic d'aquesta manera pel tema del YouTube. Ai. Bueno, esperant aquí el camerino. No sé quan em toca. He entrat, però rotllo pel lateral. Jo diria que m'ha vist tothom, però no sé, tu. Increïble. Ja, Àsia. He arribat aquí després de més de 5 mesos caminant. Els problemes tècnics aquí no et fauen. Aquí els premis crit, ho tenim tot controlat perquè un premi com aquest, l'Enric Nussan, l'ha volgut venir a recollir en directe. Que des de Turquia, Enric Nussan! Fotis, tio! No m'ho ha dit! Què vas passar? Sí, jo li vaig dir, ojalà guanyis tu, i no sé si no el puc anar a buscar. La volta al món a peu, dia 166. Iuhu! La volta al món a peu, dia 166. He guanyat! Enric! I ara estic completament sobrepassat perquè tota aquesta gent, alguns conec, com la Gina, el Norman, el conseller que estava allà, el conseller, i molts no els conec i es volen fer fotos. Hi ha un after, m'han dit després? Sí! Però a mi no m'han dit res, suposo que estic convidat. No tinc... T'han de donar... No ho tinc. Amb això entro, amb això entro. Vale, pues res. Després us passo tots els vídeos, totes les històries. Bueno, hi ha festa. Anem a la festa, i m'he trobat aquí una persona que li escric cada mes, però jo no sabia qui era, 310. Correcte, sí, som una revista digital en català i seguim molts creadors de contingut i de fet em vaig conèixer a la Ferrada. Sí, a la Ferrada. I la primera postal que escric cada mes és la seva, perquè estan els primers de la llista per algun motiu i sempre és la seva. L'Albània ha rebut? L'Albània no, l'Albània és la que està fallant, no? La que està fallant. La de Tessalònica sí. A veure, pel vídeo, feu soroll pel vídeo. Vale. Jo no sabia que això tenia tant d'èxit, m'estan parant per tot arreu, no dono l'abast, i aquí tenim el Marc de Déus i Simis, que és un podcast de música, veritat? Música, sí. Tu escoltes música, no?, quan vas caminant. Clar, constantment. Sí. Enric Adventures, creador de l'any. O sigui, esports, ni merdes. Creador de l'any, t'ho juro. Digue-li. Sí. La volta al món a peu, dia 167. Quina nit. Quina nit. Però abans de tot, dir-vos que el menjar turc, molt bé, molt bo, però un entrepà de baguette amb pernil i pa amb tomàquet fet per la mama, això és insuperable. Això és insuperable. Bueno, quina nit. Bueno, per començar, l'emoció de veure les cares de la gent que no s'esperava que jo estigués allà, bueno, i vosaltres segur que tampoc, allà mirant i flipant, i després jo em vaig posar molt nerviós amb el discurs. Diuen que no se'm va notar, però estava molt nerviós, estava tremolant. I després, ja, un cop rebaixat la tensió, doncs, el que vaig flipar és tota la gent que es volia fer fotos amb mi, que em coneixia. Clar, perquè jo pensava que gent d'aquest món, dels creadors de contingut, doncs, clar, no serien tants seguidors, però sí. Sí, després vam anar a un after party i ja ho he vist. Avui més amics, més excol·legues que aniré a veure i tal. Ja demà torno. Mira que ha vingut, Pedro! Enric, que t'anem seguint. Estava pensant que apareixerà ja, molt bé. Pues res, tu, ara he vingut aquí amb una altra exempresa, Meta Engineering, i el Jordi el coneixereu perquè va sortir el dia 1, que em va acompanyar fins a Sant Adrià del Besòs. És que si no haguessis rebatat tan bona, t'has perdut un dia ja. Anem a esmorzar, va. La volta al món a peu, dia 168. Em trobo aquí, a l'aeroport del Prat, ja
Ja a punt de tornar a Istanbul. Mira, crec que la cua d'aquell avui d'allà, crec que és el que em porta a Istanbul. Vueling. Bueno, se m'ha passat superràpid. I m'agradaria comentar també, alguns que potser no els ha agradat que hagi tornat, o, aquests tipus de, potser, crítiques. Això en parlaré quan arribi a Istanbul, però ara deixeu-me comentar això. La samarreta que hem estat veient a l'últim vídeo i a la gala dels Premis Kids vaig anar amb aquesta samarreta. Aquesta és la samarreta de la Volta al Món a Peu, que serà el primer article de la botiga del Món a Peu. Així és com es deia la botiga. I bueno, estic molt content perquè m'encanta. Me l'ha fet un dissenyador professional, no està fet amb intel·ligència artificial, és una persona que es dedica a fer merchandising per empreses i marques, i me l'ha fet i m'encanta. És el món, com podeu veure, i la ruta, més o menys, de manera esquemàtica, que seguiré aquí en vermell, amb les passes d'anar caminant. Nord-Amèrica, Sud-Amèrica, Europa, Àsia, Austràlia i tal. I no sé, a mi m'encanta, ha quedat molt bé, trobo. No posa Enric Adventures, ni Enric Luzar, ni res, perquè jo no vull. No sé, quan veig altres gent, creadors de contingut o el que sigui, que posen el seu nom allà, a mi em fa com cosa, perquè jo no portaré, em faria vergonya portar una samarreta amb el nom d'una persona, no? Però sense el nom m'agrada perquè si tu veus que una persona porta aquesta, doncs podràs dir, ostres, seguidor d'Enric. I si no saps de què va la samarreta, doncs no penses res. Dius, una samarreta amb la imatge del Mapamundi i ja està. La botiga del Món a Peu, com ho hem fet això? A Banyuls, us en recordeu? El dia 8 de la Volta al Món a Peu va venir el Daniel Raya a veure'm. És un expert en fer webs d'e-commerce i em va dir, hòstia, podem fer una web pel tema del merchandising i tal. I clar, ha costat fer-ho, no perquè la web costi, perquè la web està fet amb una eina que es diu PrestaShop, que, com si entreu a la web, teniu l'enllaç a la descripció aquí a la web i tot, tindreu enllaços. Està molt bé, està molt xula, la web és genial, me l'ha fet el Daniel. Però clar, s'havia de fer la samarreta, s'havia de mirar els materials, escollir, hem trigat bastant. Perquè clar, això no ens ho porta ninguna empresa externa. No és una empresa externa que jo he escollit el disseny i m'ho fa tot, m'ho envia, no, això ho fem nosaltres, tots nosaltres. Jo no puc fer res, però el Daniel s'encarregarà d'agafar les comandes que arribin, anar a una botiga que facin l'estampació aquesta i enviar-les. Ho fem tot nosaltres, llavors així està bé perquè sabeu que el procés se'l podem controlar millor, el tipus de materials, i sabeu que els diners van a nosaltres, no van a una empresa externa que s'emporten un gran percentatge. No. Que és tot a nosaltres. Ja l'he estat portant uns dies, no per caminar, sinó per caminar pel carrer i tal, i trobo que és molt còmode, i hi haurà diverses versions. De moment només la regular, la normal. M'agradaria posar la talla de dona. El primer que vull fer és posar el tallatge de dona. Ara mateix no està disponible, però m'agradaria posar-la. I llavors la versió sintètica, que és aquesta, versió com per fer esport, no? Versió no de cotó, sinó sintètica, que és la que portaré jo els propers mesos. I hi haurà la versió cotó, també. La versió cotó, més còmoda per caminar, per estar més normal, no? Potser a qui li agrada més el cotó. I diversos colors. Hi haurà, aquest és el blau, que clar, és el meu blau. He de portar el blau. Hi haurà en blanc, que teniu aquí un vídeo que em vaig fer perquè me la va enviar també el Daniel, després la vaig regalar, aquesta. En blanc també està bé. I en vermell, que aquesta sí que no la tinc, però també estarà disponible al vermell. I també teniu aquí una imatge de la samarreta blava en cotó, que serà la que els hi vaig regalar als de On Traveling, a la Noé i l'Òscar. Us en recordeu? Bé, doncs això, com ho fem tots nosaltres, el procés d'enviament no és en 2 dies ho tens a casa, és una mica més lent, perquè clar, s'ha d'imprimir i tal, paciència. I el preu, doncs mira, el preu, no sabia molt bé quin preu posar. Hi ha una altra creadora de contingut que es diu Mireia Jordà, que també ven samarretes, i vaig anar a la seva web, vaig veure el preu que va posar ella, i l'he posat jo una mica més barat i ja està. Així és com ho he fet. Ja en parlaré més d'aquestes samarretes, perquè potser no tothom mira aquest vídeo, ja aniré parlant i m'anireu veient cada dia, me la veureu. La botiga del Món a Peu. Doncs ja està, ja he arribat. Aquesta és la terminal internacional de l'aeroport d'Istanbul, gegant. Ara em queden 2 hores infernals de transport públic, com a mínim, fins al centre d'Istanbul, que és allà on tinc l'allotjament.
paciència. Bueno, anem a adreçar les possibles crítiques que m'imagino que alguns de vosaltres teniu o heu tingut, alguns reticències. Hi ha hagut alguns comentaris a l'Instagram, el 99,9% positius, d'enhorabona, felicitats, i algun crític, no? Podríem dir. Clar, jo quan em van dir de tornar pels premis, m'ho vaig plantejar, m'ho vaig pensar, perquè per dos motius, no? Un, jo vaig dir que no tornaria, ja he dit, i dos, perquè, havia dit que no tornaria pel tema de, trencar una mica la màgia del viatge, no? Perquè una de les gràcies era sortir de casa i no tornar en 3 anys, era una de les coses, no? Però clar, em diuen que em paguen el bitllet d'avió. Ara diré els motius, no?, perquè he tornat al final. Clar, em paguen el bitllet d'avió. Això no és només el tema dels diners, sinó és el fet de que, ostres, confien en mi, els organitzadors dels premis, la Generalitat, 3CAT, els organitzadors dels Premis Crit. I, home, clar, si confien d'aquesta manera en mi, doncs mola bastant, no? Després el tema de la desvirtualització. Clar, jo aquesta fama, entre cometes, petita fama, l'estic vivint de manera virtual, i el fet de poder estar allà i, ostres, rebre el premi i conèixer tota la gent que em segueix, els creadors que he parlat amb ells per l'Insta, el que sigui, ostres, això és genial, i em va encantar, no me'n penedeixo gens. Després, alguns diran, clar, és que tu t'enyoraves, potser, Enric, i ara ja no t'enyores perquè has tornat, no? Aquest no era un dels reptes de la Volta al Món a peu, en el sentit de que jo ara mateix no tenia aquest problema. Potser d'aquí un any sí que el tinc, però ara de moment no m'estava enyorant, volia descansar, no? I aquest és un dels motius també perquè he decidit tornar, perquè jo estava fent un descans, però un descans a Istanbul. Si això m'arriba a agafar enmig de la muntanya mentre estic caminant, creuant Croàcia o el que sigui, llavors potser no hagués tornat, però clar, el fet de que jo ja tenia previst per a 2 setmanes i aquesta gala ha coincidit just enmig d'aquest descans, és com, jo ja anava a parar igualment, no? Vull dir, és igual. Això trenca les normes? No, això no trenca les normes. Les normes ja ho he dit diverses vegades, però per ser alguna nou, les normes de la Volta al Món a peu les posa la World Runners Association i, el que diu és que, bàsicament, tu quan descanses, tu pots fer el que vulguis i pots anar on vulguis. Tu has de seguir sempre on t'has quedat el dia anterior, just després d'on t'has quedat, no? Però en aquest descans, doncs, jo què sé, l'altre dia, us en recordeu, no? Fa un temps vaig agafar un bus, vaig anar fins a Sarajevo i vaig tornar després al mateix lloc i vaig seguir. Un altre dia vaig anar fins a Zagreb a entrevistar, vaig anar a Roma, a Itàlia. Doncs, ve a ser una mica el mateix, no trenca les regles en cap cas. Llavors, poseu-vos en el meu lloc, també era una cosa que em venia de gust gaudir i m'ho he passat superbé, la gala dels Premis Kids ha sigut superdivertit, sorprendre la gent ha sigut genial. S'ha fet curt, de fet, però ja està bé. A pesar d'això, de tots aquests motius que he donat i el fet de que no estic fent trampes ni res, a pesar d'això ja sé que hi ha gent que no li agradarà, que em criticarà, etc. Aquestes persones, m'agradaria dir-vos que aquesta crítica us podeu agafar i us la podeu quedar per vosaltres mateixos. Agafeu i crideu a la televisió o a l'ordinador o al mòbil, que és on mireu els meus vídeos, doncs crideu, m'insulteu, feu el que vulgueu, ho accepto, o sigui, en part accepto aquesta crítica, com vulgueu dir-li, l'accepto, però us la quedeu per vosaltres mateixos, a mi no cal que me la digueu, ok? Ja sé que alguns pensareu així i ja està, no cal que m'ho comuniqueu, d'acord? La Volta al Món a peu continua d'aquí una setmana, més o menys. Avui és dissabte, dia 16, i crec que el divendres ja reprenc la marxa. Aquests dies estaré visitant Istanbul, aniré a fer un massatge d'aquests a un banys turcs i, evidentment, el tema de les postals, que serà fer un regateig amb la gent, amb els venedors d'Istanbul. Ho gravaré en vídeo. Ens veiem a la propera. Ciao!